prenem el cas que es declari la independència al sud, què passarà al nord? Primerament, que la gent hauran de córrer, quan dic de córrer els oficials, serà per entendre-ho, per assumir-ho i per després declarar-se favorable, perquè la gent sempre va a l'ajuda de les coses que han triomfat. Voldria recordar que quan va caure la paret de Berlín, ningú s'ho esperava. Ningú ho va veure venir i després tothom s'hi va ajudar i va dir que és això que calia fer. Tinc una mica aquesta mateixa impressió amb la independència de Catalunya al sud, que és allà on és més a prop d'arribar, referent al que pot passar aquí al nord. Ara bé, si això es produeix, doncs es veurà com els polítics d'aquí, de dreta o d'esquerra, llavors tothom anirà més de pressa que l'altre per dir no, jo també la volia, jo també estava favorable i tot això. Bon. I recomanaríeu als elegits aquí a Catalunya Nord que es anessin preparant per aquesta eventualitat? Home, i tant. Però és que veiem, és que fins ara s'han pas encara preparat per saber què volia dir autonomia. Al sud tenen una autonomia des de fa anys ara. I aquesta paraula autonomia encara no l'han assimilada al nord, perquè l'autonomia és una definició molt cartesiana i molt, quadrada de què és una autonomia. És el dret de tenir certes parts de la independència. I aquesta paraula autonomia, amb una definició molt quadrada, no cap en un cap hexagonal. Un quadre no cap en un cap hexagonal. No ho entenen. I per tant no saben què vol dir autonomia. Imagina't el pas que hauran de fer si han d'assimilar la paraula independència. Ramon Gual, penseu que en aquest moment hi haurà, diguem-ne, més catalanistes aquí al nord? Bé, llavors s'haurà de saber què vol dir catalanistes. Sí. El dia que hi hagi la independència, la gent no han de ser més catalanistes, han de ser catalans i prou, punts. Perquè això del catalanisme és el combat per arribar a la independència. El dia que tens la independència has pas de ser catalanista, has de ser català. Perquè encara no la tindrem, la independència. En aquest cas, doncs, caldrà catalanistes que treballin per tirar endavant la catalanitat. Caldrà gent que facin entendre quina és la situació dels individus a l'interior d'un estat, perquè per ara els catalans som una nació. Som una nació sense estat. Si tenim independència, serem una nació amb estat, al sud. Però llavors hi haurà una part dels catalans que seran exclosos d'aquest estat. Llavors són ells que hauran de fer aquest esforç i aquest reconeixement de saber què és la independència per assimilar-ho. I llavors aquí serà difícil, perquè hi ha dues forces aquí que privaran i que combatran això. Un, la força de la gent que no són d'aquí, la força de la gent que no són d'aquí, que tampoc ho entendran encara menys, i gent que venen d'aquí sap on, a l'interior de l'estat francès o a fora de l'estat francès. I després, la gent que són d'aquí i que no s'han interessat mai a la seva pròpia situació. Són catalans i no ho saben que són catalans. Hi haurà més anticatalanisme, doncs? Jo penso que hi haurà una part d'aquesta gent que s'enfortirà aquí dintre. Perquè ho veiem, mira, al segle XXI encara no es pot veure la televisió catalana en tots els punts de les nostres terres. Per què? Perquè hi ha gent que són curts de vista i que els hi sembla, qui sap què, que de veure una televisió en català pot ser el ferment per anar justament cap a aquesta independència. És una cosa impensable. Les cadenes de televisió, hi ha 400 cadenes de televisió del Marroc, d'Algèria, de no sé on, de la Xina i del Japó, i no hi ha manera de veure la televisió catalana aquí a Catalunya Nord. Ramon Gual, en el panorama polític, a nivell de partits polítics, què canviarà aquí al nord, amb la independència al sud? Bé, seran obligats d'adaptar-se i de canviar ells. És evident. Els partits polítics, tant de dreta com d'esquerra, són majoritàriament jacobins de l'estat francès. Primera, perquè els hi sembla que això els hi dona un poder i una força vis-a-vis dels pobrets que els voten. Els hi diuen, sí, bueno, però això, París, París, Montpellier, París. Bon, llavors seran obligats de prendre una altra posició, unes altres opcions. Quan es va crear la Universitat Catalana d'Estiu de Prada,
també la gent va dir, ui, què és això aquí? I els polítics doncs, no hi volien venir. Després, quan la cosa s'ha anat normalitzant a fer tot això, llavors tothom vol venir, a fer-se veure allà perquè hi ha un públic, perquè hi ha gent, perquè hi ha... Però ha calgut una generació, ha calgut 30 anys per arribar a canviar això. I si hi ha la independència al sud, com a mínim caldrà 30 anys també aquí perquè la gent ho entengui. Ara, hi ha elements que faran molt per la independència. Un, el TGV i la facilitat de circular de Perpinyà cap a Barcelona, per exemple. Això farà molt, com ara fa molt un equip com el Barça, que dona arreu del món una imatge de que són els catalans i no els espanyols. D'acord. Ramon Gual, encara no us ho he demanat. Serà possible la independència i en aquest cas en quin moment? En quin termini? On, al sud o al nord? Al sud. Bé, al sud, jo és el que t'estic dient, és que si és una voluntat deliberada de la gent que volen la independència... D'acord, però jo vull la vostra opinió. La meva opinió és que em penso que el que serà fàcil de tenir la independència és pel fet de que l'estat espanyol i la gent de Madrid en particular fan una pressió financera, econòmica, cultural, política, en tots els sentits, cada vegada més forta en Catalunya, i arribarà un moment que la gent, la majoritat de la gent en tindrà prou, ja en comencen a tenir prou, i demanaran la independència. Però la demanaran més per la pressió negativa que els hi fa l'estat espanyol, que per la voluntat, diguem, ofensiva d'accedir a la independència, sigui quin sigui el tracte que ens faci la gent de Madrid. I voleu posar un termini amb aquesta independència? Segurament que d'aquí menys d'un parell d'anys o 3 anys es veurà això, I m'agradaria veure-ho abans d'anar-me'n.